més que els feminismes i els transfeminismes no estem coneixent la pràctica del crossdressing. El crossdressing és una presentació i una representació social del propi cos i del propi gènere en funció de l'espai i el temps. Són trajectòries vitals d'anada i tornada. És algo cíclic on no t'atures en un gènere, sinó que vas i tornes. Al matí et lleves d'home i per la tarda, quan tens una estona lliure, et converteixes en una dona. Dir que més enllà d'una pel·li entorn al crossdressing és un entorn l'amplitud del fet trans. S'ha de permetre aquestes expressions de gènere que no són normatives, que són diferents i que per tant tota la vida han sigut condemnades a la clandestinitat, a la vergonya, a l'armari.